Segurament estan molt cansats i tenen molta gana, igual que els seus camells. Per això es mereixen que els hi posem una mica de menjar i aigua. Majestats, us volem donar la benvinguda al nostre poble. Veureu que Sallent és un poble molt bonic, que té moltes coses per veure, bones escoles, zones esportives i en tot moment podeu anar a la piscina, on també hi ha un gimnàs perquè us poseu forts i pugueu repartir tots els regals sense cansar-vos. Nens i nenes de Sallent, estem segurs que heu fet molta bondat durant tot l'any i que demà al matí, quan us desperteu, anireu corrents a veure si els reis han deixat els regals que heu demanat. Però no us oblideu aquest vespre de deixar menjar i beure al costat de les vostres sabates i heu d'anar a dormir ben d'hora. També volem aprofitar per demanar als Reis Mags que pensin en aquells nens i nenes tant de Sallent com de la resta del món que ho estan passant malament i que segurament no podran gaudir com nosaltres d'aquestes festes. Us demanaríem que amb la vostra màgia feu que aquesta nit també sigui especial per a ells i els ajudeu a millorar les seves vides. A continuació, l'alcalde us donarà la clau del poble, els 3 reis, perquè amb la vostra màgia pugueu entrar a totes les cases i deixar-vos els regals. No us volem entretenir més, que us queda una llarga nit de feina. Us volem agrair novament la vostra presència a la nostra vila, que fa que tothom, en un moment o altre del dia, torni a ser un infant. Els consellers infantils desitgem a tota la població i també a ses majestats que el nou any vingui ple de pau, salut, felicitat per tothom. Que passeu tots una bona nit plena d'il·lusions. Fins l'any que ve.